Hola, en aquest mòdul parlarem del que és el My Business o el que és el mateix, la fitxa de negoci dintre de Google. És una eina gratuïta que ens permetrà que podem sortir a Google Maps amb un point, bé que ens trobin explicant què és el nostre negoci, els nostres serveis o els nostres productes. Aquesta eina que ens dona Google és completament gratuïta. Com hem comentat, en aquest mòdul aprendrem a donar d'alta la nostra fitxa de negoci a Google, amb My Business. A la pàgina principal de My Business, dins de la documentació teniu l'enllaç per anar directament. Us explica una mica què és o què significa donar-se d'alta My Business. És una fitxa per poder interactuar amb clients potencials i mostrar el nostre treball i les nostres dades de contacte. Sobretot, hem d'omplir bé la fitxa per aconseguir un bon perfil d'empresa. I aquí també tenim diverses formes de que es posin en contacte amb nosaltres. Bé, tindreu també estadístiques per saber com va aquesta alta, com va aquesta fitxa dintre del cercador. Obrir el perfil ja hem comentat que era gratuït. I després, bé, també us podran deixar valoracions i missatges com a testimonis de com doneu el servei. Per a aquelles que no tingueu pàgina web, aquí podreu fer una petita homepage, una petita pàgina web mostrant el que feu i també deixant les dades de contacte. Podreu posar fotografies. És molt simple, però com a mínim fins que us decidiu o fins que acabeu la vostra pàgina web podeu tindre una visibilitat. És una forma, si omplim bé la fitxa, de poder diferenciar-nos de la competència. Aquí us he fet abans de que comencem a obrir una fitxa, el que farem, bé, us parlo també d'una altra fitxa de negoci que també és gratuïta i que us podeu també donar d'alta, o bé primer ompliu, perquè la fitxa de My Business és molt més completa. Llavors, un cop feta la fitxa de My Business, podeu anar a Bing Place for Business, és un altre cercador, i podeu importar la fitxa de My Business. Això vol dir que tindreu dues fitxes de negoci amb dos cercadors diferents. I ara anirem a saber com es fa, com s'omple una fitxa de negoci. Aprofitarem que tinc que fer una per un client nou i donarem d'alta. El que farem ara serà obrir la fitxa tal com hem dit. Llavors, vosaltres, quan entreu, anireu amb una pantalla com aquesta. Tindrem que cercar el nom de l'empresa, aquí tinc Sevilla. Obrirem la de Sevilla. Li direm siguiente. Veig que no està, li posarem màrqueting. Després ja crearem bé. Siguiente. Li direm ara mateix que no. Podeu dir-li si surt o no surt. Aquí li direm Sevilla, Andalusia,
li donarem que sí. Número de telèfon, tindrem que posar el que ja tenim, ara de moment. Posarem aquest. La URL. I que no necessitem. En el cas que vosaltres no tingueu pàgina web, li direu aquí, li donareu a obtindre gratuïtament el lloc web. Següent. Li direm que sí. Espanya. Aquí veiem igual. Aquí. Següent. Li direm verificar més tard. Aquí teniu complit totes les dades vosaltres. Agència de màrqueting. Aquí, a veure què tenim amb aquests. Amb serveis. Empresa de publicitat. Aquí el que faré és agafar tot això de l'empresa. Després ja li donarem. Li hem de posar un, així que és software. Més que res perquè ens deixi passar a l'altre. Després ja posarem l'horari, si el teniu el poseu. Li diem que sí, que acceptem. Aquí posarem la descripció de la nostra empresa. Després ja posarem fotos. No, anem a posar el logo perquè veieu com es fa. Aquí, un cop feta la fitxa, un cop feta la fitxa, veureu que podeu fer publicacions en el cas que tingueu notícies, actualitzacions, ofertes, novetats, esdeveniments, afegir productes o serveis. Encara que hi hagi un apartat per serveis, si teniu web, no dubteu en posar els serveis també com a producte perquè puguin anar directament a la vostra web amb cada servei. En l'apartat de serveis no ens deixa fer això. Llavors, aquí a informació anirem a canviar algunes cosetes. No és agència de màrqueting, sinó que és de publicitat. Llavors, ens anem a fixar publicitat, empresa de software i proveïdor d'equips audiovisuals. Més que res,
és que aquesta... Amb categories estem una mica limitats amb el que ell té a la base de dades. Ho apliquem. Llavors me n'aniré a serveis perquè no sé què he fet. Agència de publicitat. Quins serveis li posem aquí? Ara posaré uns quants, Digital Signae, cartelería digital, gestión de salas de espera. Després jo ja la faré completa. Aquí, com veureu, a cada categoria que hem posat li podrem afegir subcategories de serveis. Anirem a completar tot el que hi ha. De moment, aquí no tinc la ubicació perquè no he pogut, són les de serveis. Si volguéssim afegir un horari, doncs això, al 09 a 18 hores, per exemple. Li aplicaríem. Ho faríem, s'ha de fer a cada dia, Posarem el lloc, el HTTPS, això seria la nostra pàgina web. Perdoneu. Apliquem. Com encara s'ha de verificar aquesta fitxa, no ens dona l'oportunitat de posar aquí l'adreça de contacte, que en aquest cas nosaltres posaríem la URL de la pàgina web on està el contacte. Informació, els atributs, aquí podríeu posar atributs, que us dona informació de l'empresa, si voleu posar la data d'apertura i afegir fotos. Les fotos, doncs res. Ara aquí li direm, aquest és el logo. Establecer. Aquesta ens la podem carregar. Després la mirarem. Encara no està verificada. Jo no puc verificar-la fins que no posi l'adreça. Llavors, vosaltres, com posareu la vostra adreça, doncs ja la tindreu verificada. Anem a veure què més coses d'informació. Còdic de la botiga, el posarem, etiquetes, aquí posarem. Això són paraules clau per al que vosaltres voleu que sortiu a les cerques quan algú busqui, que us trobin i a part que estan dintre del vostre sector. Apliquem. Telèfon de Google Ads, posarem el mateix. Que seria aquest.
és el telèfon per si un dia feu publicitat a ads que ja el tingueu posat. En aquest cas no tenim estadístiques, ni ressenyes, ni missatges. Aquí tornaríem a poder posar fotos, vídeos. Aquí podríem afegir productes perquè surtin dintre de la vostra fitxa de negoci. Aquí podríem afegir-hi més serveis. I en aquest cas, aquí seria on podríeu fer la vostra pàgina web petiteta. Teniu per escollir temes, per editar, per posar més fotos i després, aquí, quan la tinguéssiu feta, li donaríeu a publicar i aquí podreu posar consells per atraure els clients. Li poseu en l'idioma que esteu configurant i només el que tindreu que fer és donar-li publicar i ja quedaria publicada la vostra pàgina web. Com veieu, és molt simple, però per sortir del pas us pot ajudar bastant. Això seria el que seria el Google My Business. Quan aquesta fitxa la tingueu ja confirmada i acceptada, o sigui verificada, podríeu anar a Bing, que és el que us he comentat. Teniu l'enllaç a la documentació i aquí jo ja estic verificada, us farà identificar-vos. Li podem dir o bé obrir un negoci nou, que me la trobi, o sincronitzar amb My Business. Què farem? Li diré, no sé si me la... Li dieu que sí i a veure què passa ara. Aquí em diu que no, com no la tinc confirmada a My Business, doncs em diu que no hi ha coincidència. Tot això és perquè no hi ha adreça. Aquests dos que no volen sortir tampoc els puc sincronitzar perquè no volen que es mostri l'adreça, no hi ha adreça posada i et diu que no hi ha cap coincidència. El que tindríeu que fer és importar desde com a nova empresa i us la importarà. Aquí dona un error, evidentment, perquè no hi ha adreça posada. A Bing s'ha de posar l'adreça i també sortireu amb un mapa si és que algú està utilitzant el cercador de Bing. I res més. Així és com s'obre una fitxa My Business i com la podeu sincronitzar també amb l'altra fitxa de negoci d'un altre cercador, que és Bing Place for Business.